Aquest cap de setmana, Llinars del Vallès acollit la primera edició de Lletra Ferits, la Fira del Llibre Independent. En aquest acte, una trentena de petites editorials han vist l'oportunitat d'acostar-se al lector. A veure, jo crec que el futur del món editorial són les editorials petites, perquè les grans ho estan copant tot, però van a pel best-seller, van a per lo comercial. Llavors, nosaltres, els petits editors, el que editem és el que ens agrada i som els que descobrim nous valors, nous escriptors, i el que busquem és això, són sinergies amb el petit llibreter, fer fires, donar-nos a conèixer, sortir de les editorials, sortir de les llibreries. El moment de dificultats econòmiques no sembla espantar tant les editorials independents com alguns hàbits de la societat actual. La lectura és un acte íntim, és un acte que necessita concentració, és un acte que necessita un cert esforç, i avui en dia sí que és cert que la societat tendeix a fer-ho tot molt ràpid, a no esforçar-se, i la gent jove, amb tant i tants estímuls que té d'altres tipus, costa a vegades. El futur de la lectura depèn, doncs, de la selecció personal i dels moments que tothom vulgui dedicar a aquestes joies de paper.